això? Mira! S'ha menjat un tros d'aquest bolet. Els bolets li xuclaran tota la vida i es morirà. No. Quan ens n'hem adonat hem vist que l'home estava molt content. Moltes gràcies, Rufí. Tu també has menjat una fruita del diable? Pel que sembla una paramècia. Ja ho sabia! Per què mentiu? Per què dieu que és una maledicció? Això és un secret. I no el penso revelar ni a algú que està a punt de morir com tu. Però tu no saps fer servir el haki, oi que no? Els forasters d'altres mars no en saben. Ja no me'n recordava, és buida. Haig d'anar a buscar més mam. Sí, vaig ser el seu segon de bord. I em dic Silvers Reilly. Encantat de conèixer-us. Va convertir els seus darrers segons de vida en una espurna que es va convertir en una flama i en un foc que es va escampar per tot el món. Ell va sentir la veu de l'univers. Això és tot. No t'ho deixaré fer. Fa molt de temps que no agafo una espasa. Què? Vols dir? Hola, nois. Em sembla que ens vam veure a l'illa de Sabaody. Mira, jo he vingut a fer-te una proposta. Ara, si l'acceptes o no, només serà cosa teva. En aquests 2 anys t'ensenyaré les bases del Haki Kenbunshoku, Busoshoku i fins i tot el del Haoshoku. Gràcies per tot, avi! No, m'has de dir gràcies, senyor Reilly, o professor Reilly, o mestre Reilly. Portaré tot el que vulguis i tant com em vulguis. Estic tan contenta i has dit el meu nom 10 vegades. Vol dir que estem promesos. Des de quan tens dret a prendre una decisió així sobre ell, Reilly? I vigila què contestes, que encara et convertiré en pedra. Hola, nois. Què us poso? He llegit molt sobre vosaltres i l'incident d'Ennis Lobby, però què és veritat i què no del que es diu? De debò que us vau enfrontar a combat obert amb el govern mundial? Ja m'ho pensava. Em va perseguir molt de temps. Jo no moriré mai, company. Els meus tresors ja us els podeu quedar. Aneu-los a buscar! Allà hi he deixat tot el que vaig aconseguir.